Amics, abans que res, tal com ja us he expressat abans l'Artur Mas, agrair-vos a tots vosaltres la vostra presència en aquest acte. Tots sabeu ja les circumstàncies que l'envolten. Tots conegueu, per tant, l'abast del mateix. La vostra presència, a més, significa un esforç que és molt d'agrair. I en nom del president Pujol, de l'Artur Mas, i en nom meu, i en nom, per tant, de tota la direcció de Convergència i Unió, així em vull deixar constància. Ens sentim orgullosos, tot i sabent que aquest és un acte final molt diferent, tan diferent de com l'havíem previst, que hàgiu volgut acompanyar-nos, que hàgiu fet l'esforç de desplaçar-vos fins a la ciutat de Barcelona per assistir a aquest acte. Tothom coneix el canvi de sentit que els aconteixements d'aquest matí ens han obligat a donar a aquest acte final de campanya. Si no hagués de pes, només de nosaltres no hauríem alterat l'agenda electoral. Sempre hem defensat que ETA no tenia per què alterar l'agenda política de la democràcia. I avui no tenia per què ser una excepció. Però el PP i PSOE així no ho han acordat i nosaltres no serem l'excepció que trenqui la seva voluntat. Ningú ens ho ha comunicat. Ho hem conegut a través de la ràdio i els mitjans de comunicació. Però torno a dir, no serà per nosaltres que es trenqui la seva voluntat. No és un míting, doncs, el que ens disposem ara a celebrar. Ho hem de considerar simplement com una concentració de Convergència i Unió en defensa de la vida, de la llibertat i contra el terrorisme. Malgrat això, i tot pregant-nos que no hi hagi cap aplaudiment fins al final d'aquesta declaració, em permetreu que us doni les gràcies a totes i a tots. A la militància i als simpatitzants de Convergència Democràtica, d'Unió Democràtica, de Convergència i Unió, per la vostra entrega al llarg de la campanya electoral. A totes les candidates i candidats, al Congrés i al Senat, de les 4 circumscripcions electorals, de Barcelona, de Lleida, de Girona, de Tarragona, Terres de l'Ebre. A tot el personal que ha ajudat incansablement a que tots els actes funcionessin tal com estaven dissenyats. A les persones que han treballat a la seu dels partits i a tantes altres persones voluntàries que al llarg d'aquests dies s'han contribuït també a l'èxit d'aquesta campanya electoral. A la IMAMIS, que com sempre s'ha encarregat també de que tot això fos així. A l'equip de campanya electoral, aquelles persones que han contribuït amb les seves idees, aquelles persones que han contribuït amb les seves aportacions, encapçalades per la seva directora, en Joana Ortega, i al president Pujol i a l'Artur Mas, que aquests dies, com sempre, però aquests dies especialment, han treballat com 2 candidats més. Sovint, a més, suplint-me allà on per raons conegudes a mi no m'ha estat possible arribar. Totes aquestes energies les volem ara canalitzar en una sola direcció. La condemna del terrorisme d'ETA en particular i singularment de l'atemptat d'aquest matí a Arrasat de Mondragón, que ha produït la mort de la regidor socialista Isaías Carrasco. ETA ha fet l'únic que sap fer, assassinar. Ho ha fet amb crueltat, ensenyant-se davant de l'esposa i una de les filles de la víctima. Vagi, per tant, la nostra més càlida mostra d'afecte i solidaritat envers la seva família. Solidaritat que fem extensiva al Partit Socialista i que ja han fet arribar als seus responsables. Solidaritat que fem extensiva també a UGT, sindicat del qual en formava part la nova víctima d'ETA, Isaías Carrasco. I solidaritat un cop més Convergència i Unió vol expressar a totes les víctimes del terrorisme sense barreres ni distincions partidàries. Si alguna cosa més ens resta per dir per fer, és mantenir la nostra coherència enfront del terrorisme. Sempre hem estat al costat dels demòcrates i enfront d'ETA.
Mai de Convergència i Unió ha sortit cap tipus de complicitat ni comprensió envers el terrorisme, ni cap intent, per petit que fos, d'utilitzar-lo com a instrument partidari de confrontació electoral. Des del primer govern de la democràcia, aquell any lluny 1977 fins avui. I així serà demà, i així serà demà passat, fins que acabem amb la xacra de la banda terrorista. Convergència i Unió ha estat i estarà sempre al costat de les forces i cossos de seguretat de l'Estat, de l'Arxanxa, amb el ministre d'Interior i el govern de l'Estat, sigui del partit que sigui, i amb el conseller d'Interior del govern basc. I no tothom pot dir el que jo acabo d'afirmar en nom de Convergència i Unió. Des de l'autoritat moral que ens dona el nostre immaculat full de serveis contra el terrorisme, emplacem a totes les forces polítiques a preservar i a mantenir la unitat expressada a les darreres hores. Convergència i Unió s'ha negat sempre a estar amb el PSOE contra el PP o amb el PP contra el PSOE quan s'ha tractat de la lluita antiterrorista. Convergència i Unió ha estat, quan se l'ha deixat, i vol estar amb tots. Amb el PSOE i amb el PP, però també amb el PNB, amb Izquierda Unida, amb Esquerra Republicana, Coalició Canària, amb el Bloc Nacionalista Galec i amb totes les forces polítiques democràtiques contra el terrorisme. El nostre adversari en aquesta lluita no és ni el PP ni el PSOE. Senzillament, ETA és la banda criminal d'assassins d'ETA. I tothom tampoc no pot dir en aquest sentit exactament el mateix que dic en nom de Convergència i Unió. En el nostre cas, així ha estat i sempre serà. Visca la llibertat, visca la democràcia, visca Catalunya. Tot seguit farem un minut de silenci.